El Parc del Montnegre i el Corredor està format per un conjunt de muntanyes, en el qual la presència de zones forestals ocupa el 95% del territori. En els vessants encarats al mar hi predominen les pinedes, mentre que a la part interior el protagonisme és pels alzinars i les suredes. Tanmateix, també hi ha sectors on hi abunden les rouredes, avellanedes, perxades o vernedes. Els espais oberts són minoritaris. Al llarg del segle XX hi ha hagut un abandonament progressiu de les terres de conreu. De mica en mica hi ha crescut el bosc. Els pocs camps, prats i erms que es conserven són de gran importància per al manteniment de la diversitat ecològica. Aquest espai natural queda situat en plena serralada litoral. El pas de la història ha anat modelant el paisatge d'aquestes muntanyes. Des d'èpoques ben antigues, la presència humana ha donat forma a aquesta contrada tan rica en biodiversitat. També hi trobem unes quantes construccions medievals com l'ermita de Sant Martí del Montnegre. De tota manera, el canvi més notable en el paisatge s'ha produït a partir de l'abandonament de l'agricultura i de l'explotació dels recursos forestals. L'alzinar és el bosc més estès al parc. De fet, és el bosc que correspon a aquest sector del país de climatologia marcadament mediterrània. L'alzinar, però, també ha anat transformant-se. Fins a meitats del segle XX hi va haver una intensa activitat d'explotació de les alzines, per a obtenció de llenya i per fer-ne carbó. Els alzinars eren força esclarissats, amb una bona presència i varietat d'arbustos. Aquí, a la vora d'aquest camí, hi hem trobat un forn de carbonet. És un forat excavat en el marge, amb una xemeneia interior, i on s'hi cuien les branques petites i mitjanes de les alzines per fer-ne un darrer aprofitament i fer-ne carbó. Des que s'ha perdut l'activitat de producció de carbó, els alzinars s'han fet més alts i més espessos. En determinats sectors esdevenen tan densos que al sotabosc hi arriba molt poca llum. En aquests casos hi poden subsistir ben poques plantes, per exemple, la falsia negra, alguns heures o també el galzeran. A les zones més assolellades, en canvi, és menys atapeït. Aquí podem trobar diversos arbustos com el bruc boal o el llentiscle. De bon dematí ens hem trobat aquesta serp llisa. És una espècie que no és gaire abundant i costa una mica de trobar. Les alzines sureres també ocupen una extensa superfície. La indústria del suro les ha afavorit enfront d'altres arbres, fins i tot se n'havien plantat. Encara que durant algunes dècades la demanda va ser molt baixa, els darrers anys han tornat a explotar-se per la fabricació de taps. A les parts més altes del Montnegre hi destaquen unes quantes rouredes. Hi podem trobar el roure africà, el roure de fulla gran i el roure martinenc. A algun racó n'hi ha de monumentals. Enmig dels roures hi viuen molts altres arbres propis d'una climatologia centreeuropea, per exemple el faig o la moixera de pastor. També hi creixen arbrets com el grèvol. Al sotabosc hi viuen plantes com ara el lloraret. Amb relativa abundor trobem perxades. En els temps que la fusta dels castanyers era aprofitada per fer botes per al vi o els aiguardents, se'n van fer diverses plantacions. El castanyer està fortament amenaçat per una malaltia anomenada la xancra. Aquí la podeu observar. La malaltia aquesta dona aquest clivellat, mentre que la textura habitual del castanyer és aquesta forma llisa. Aquesta malaltia, un fong hipovirulent, realment amenaça amb extingir totes les poblacions de perxada. Tots aquests boscos. En determinades parts obagues del Montnegre hi perviuen algunes bosquines formades sobretot per avellaners. En general es tracta de petites extensions que ocupen els fondals més humits.
En aquests racons hi podem admirar animals com ara el cargolet o plantes medicinals com l'orbal. La frondositat d'alguns dels boscos, on el seu dessota s'hi fa pràcticament fosc, semblen haver donat el nom de Montnegre a aquest sistema muntanyós. Tanmateix, la riquesa i la diversitat dels boscos ens brinden una esplendorositat natural envejable.